La Diputació de Barcelona ha atorgat la meitat de la subvenció a projectes de modernització de polígons industrials. En l'Smart City Expo World Congress 2018, que s'ha celebrat a Fira Barcelona, a l'Hospitalet de Llobregat, s'ha explicat que els primers 15 milions d'euros s'han repartit a parts iguals entre els polígons menors de 50 hectàrees o específics i els majors o integrals. Els 7 milions i mig d'euros per polígons específics s'han atorgat a 17 projectes dels 71 presentats, una dada que evidencia una necessitat dels municipis, segons la coordinadora de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic Local, Rosa Serra. La convocatòria ha sigut un èxit, perquè hi ha hagut 71 projectes presentats, però no hem pogut atendre els 71 projectes. Només hem pogut atorgar 17 projectes. Això és un 24%. Això, d'entrada, mostra una evidència. El tema dels polígons era una necessitat. Per tant, entenem que aquest projecte ha vingut per quedar-se uns quant temps fins que tinguem apaivagat, mínimament solucionat, aquestes enormes deficiències. Rosa Serra ha fet balanç també dels altres 7 milions i mig per modernitzar els polígons grans, els de més de 100 treballadors i més de 50 hectàrees. S'han repartit entre 5 polígons de 19 presentacions. Aquí s'han presentat 19 projectes i només se n'han pogut atorgar 5. L'import és molt més alt, els 7 milions i mig s'han repartit entre 5 polígons, que tenen unes singularitats tots, són molt grans, són amb impactes notables sobre el territori. Aquí els teniu localitzats geogràficament, les 5 es reparteixen entre el Maresme, el Vallès Occidental, l'Anoia i el Berguedà, i els grans temes són molt semblants als dels polígons més petits, no? La mobilitat, la xarxa d'energies, les comunicacions. Serra ha explicat què s'ha prioritzat a l'hora d'atorgar els diners. Volem que existeixi un real impacte, que aquests diners es tradueixin en obra, es tradueixin en solucions, es tradueixin en millorar la qualitat dels PAEs. I exigim amb rigor projectes madurs, projectes ben elaborats, projectes ben defensats, no només perquè els diners que són públics exigeixen aquesta qualitat, sinó també perquè és un projecte de concurrència competitiva. No hi ha diners per tots. Aquí els diners van als millors projectes. I ha animat els ajuntaments a ser valents per reconvertir els polígons buits. Hem parlat de que hi ha un 40% de polígons buits. Va durar una època en què tots els municipis, els ajuntaments, apostaven per construir un polígon. Tenir un polígon no és garantia de que hi hagi indústria. Passat el temps, molts d'aquests polígons potser ha arribat el moment de replantejar el seu ús. Potser necessiten no ser industrials i ser comercials. Potser necessiten recuperar el paisatge perquè el paisatge creix en valor. Per tant, és una oportunitat. Fer aquesta reconversió és ser molt valent, però la Diputació ajuda a fer-la. La segona convocatòria, en la que s'atorgaran els altres 15 milions d'euros, ja està en marxa i el termini acaba al novembre.